Aquest dijous a la tarda, i després d'un llarg viatge per terres llunyanes, han arribat els Reis d'Orient a Malgrat de Mar, on han estat rebuts pels nens i nenes. Ses majestats han visitat el municipi acompanyats d'una comitiva formada per una vintena de patges que anaven damunt de 7 carrosses carregades de regals pels menuts. La cavalcada reial ha tingut lloc per alguns dels principals carrers de Malgrat de Mar. Al llarg del trajecte s'han repartit milers de caramels entre la canalla. El recorregut ha finalitzat a la plaça de l'Església, enguany convertida en el nou escenari per donar la benvinguda a Melcior, Gaspar i Baltasar. Allà els esperaven centenars de persones. Han estat rebuts per les autoritats locals i immediatament han dirigit unes paraules a la canalla. Durant el seu discurs, els Reis han deixat palès ser coneixedors de la situació que travessen en l'actualitat moltes famílies i han assegurat que faran tot el que puguin per millorar-la. També han demanat als nens i nenes que s'estimin a tots els éssers vius, així com respecte a tothom i que tinguin cura del poble on viuen. Poc després, i ja per finalitzar l'acte de benvinguda, els infants han pogut saludar personalment els Reis d'Orient. Un a un, els nens i nenes han anat desfilant davant de ses majestats per saludar-los de ben a prop.